cracs i es van inventar la cançó ells mateixos. Molt bé, doncs són els Rostolls, correcte. Doncs el que farem serà conèixer els Rostolls i la seva proposta musical, que és aquesta. Doncs durant el videoclip els tags han marxat i ja ens acompanyen aquí al plató els Rostolls, els guanyadors de la primera edició del 3-2-1 REC. Mireu-los, aquí els tenim. Bona tarda, benvinguts a l'Infocar. Merci per venir, enhorabona per guanyar el concurs, abans de res. Us volia preguntar de qui va ser aquesta idea, de presentar-vos, com ho vau fer i triar el Bruno Mars, com va anar tot plegat, a veure. Doncs la meva germana, la Lola, estava un dia amb la tablet i va posar el tags. I de cop sé, concurs 3-2-1 REC, 4 participants, fins a 14 anys, no sé què, súpers, i em diu, escolta, per què no us hi presenteu, Rostolls? Com va anar això de fer la lletra i d'adaptar el tema a les vostres històries? Nosaltres a aquella època fèiem sisè de primària i ens aterrava una mica la idea d'anar a l'institut, de fer tants treballs, de llevar-se a 6:45 del matí, i bueno, no ens agradava gaire. I un dia, a casa, de cop em va vindre un toc d'inspiració i vaig començar a escriure una fulla per a l'Insti, que tenia tot el dia al sofà, i em van sortir sol, i els vaig proposar i els va agradar molt. El que sobta molt és que us digueu Rostolls, que és un nom bastant català, però bastant curiós. Com va anar això de triar el nom, a veure? Havíem dit moltes idees, els macarrons de la iaia, els piercings, però no n'hi havia cap que ens acabés de convèncer i al final vam fer una reflexió i vam dir un nom molt català i de pendents, i ens va sortir el Rostolls. Però els Rostolls són un grup de música i actuen i fan concerts, i demà són a la festa major de Rajadell, oi que sí, que tingui el nom? Escolta'm, què tal això de fer concert, d'actuar davant de la gent? Com funciona? Molt bé. És una sensació molt guai. De fet, també després d'aquest concurs vam poder anar a gravar una maqueta i demà tenim un concert a Rajadell que esteu tots convidats a venir. Molt bé, doncs ja ho sabeu. Sí. Si voleu fer com els Rostolls, participar al concurs del tags 3-2-1 REC i guanyar, potser acabeu com ells fent concerts i triomfant per tot arreu. Merci per venir avui. Moltíssimes gràcies i felicitats i molta sort. Gràcies.